Quan un propietari o una comunitat deixa de pagar quotes, no n'hi ha prou amb dir ens heu diners a la reunió i ja està. Cal un acord formal en junta on es digui quants diners deu, de quin període els deu i després que per unanimitat es decideix iniciar procediments legals contra aquest copropietari. També és molt important facultar al president que representi i pugui donar poders a l'advocat escollit per tirar endavant aquest monitori. Si la quantitat és molt petita, no sortirà a compte iniciar aquest procediment. A partir de 1.500-2.000 euros en amunt ja és una quantitat suficientment important per iniciar els procediments legals. Sense prendre aquest acord i si no està posat a l'acte d'aquesta manera, no es podrà iniciar cap procediment legal contra aquest copropietari. I recordeu que aquest acord no és un càstig, és una eina per protegir a la comunitat, ja que si un copropietari deixa de pagar unes despeses, les han d'acabar assumint el reste de copropietaris. I com va la teva comunitat? Necessites ajuda?